dic Ramon Serra, no sóc fill de Sallent, és a dir, que sóc adoptat, vull dir que vaig venir a treballar d'enginyer municipal fa 12 anys, ara ja estic jubilat. Soc Albert Junyent Sala, tinc 31 anys i sóc el número 2 de la llista de la CUP i de fet ara sóc als últimes eleccions era el cap de llista i ara sóc el regidor de Sallent de la CUP. Jo soc Valentí Manalbens, número 2 de la llista de Gent pel Poble i, bueno, 54 anys, tota la vida a Sallent. Sí, jo soc el David Saldoni, tinc 38 anys, llicenciat en Administració d'Empreses, actualment soc l'alcalde de Sallent.